La campanya electoral a la comarca ha culminat en el debat d'aquest dijous a més per BOTV. Tres diputats i un expert en política europea han contraposat les polítiques que pot fer Europa pel Vallès Oriental. El debat han participat polítics de tots els partits amb representació, a excepció de Siu, per un imprevist que ha impedit a última hora l'assistència del diputat Ferran Falcó. Els representants han debatut sobre economia i ocupació, polítiques socials i immigració i el paper d'Europa en el dret a decidir la independència de Catalunya. El diputat del PSC, Jordi Terrades, ha criticat les polítiques d'austeritat a Europa i ha estat clar sobre la permanència de Catalunya a la Unió. Si Escòcia s'independitza, doncs haurà de trucar a la porta, com qualsevol altre dels països que demana entrar a la Unió Europea, i negociar els tractats d'adhesió en aquesta comissió. El nostre partit, el Partit dels Socialistes de Catalunya, ha manifestat per activa i per passiva que no vol estar ni dos minuts fora de la Unió Europea. Fernando Sánchez Costa, del PP, ha defensat la política econòmica del seu partit i ha remarcat que el PP és l'únic que garanteix la unitat d'Espanya. Nosaltres no tenim por d'amagar la bandera espanyola. Quan va venir la seva candidata aquí, van amagar la bandera espanyola. Nosaltres no tenim por, no, no ens n'amaguem i per tant som el partit que en aquests moments el vot moment, útil per que la un unitat per la concòrdia i per seguir sense desestabilitzar ni la nostra economia. El representant d'Esquerra Republicana de Catalunya, el regidor de la Garriga, Jordi Perales, ha recordat que la Unió Europea està basada en la democràcia i que, com a tal, haurà d'estar a favor de la consulta. La Unió Europea, en això, ha de donar un suport eh, doncs, clar i radical. Qualsevol expressió democràtica d'uns ciutadans que, vol, que volen votar eh, ha de tenir un suport clar de la Unió Europea. I nosaltres ho defensarem arreu, aquí i a la Unió Europea. Finalment, la representant d'Iniciativa per Catalunya Vers Marta Ribas, també ha defensat la permanència de Catalunya a Europa, sigui quin sigui el resultat. No hi ha cabuda a que no es reconegui aquest dret a decidir, a que no es reconegui el resultat d'aquest dret a decidir, de l'exercici d'un dret a decidir, i en el cas, de, estem parlant, evidentment, de Catalunya, vida que si sí, eh, s'acabés decidint que Catalunya vol tenir una altra relació amb l'estat espanyol, que no es, se la reconegui igualment dins d'Europa. BOTV ha seguit la campanya electoral en els nous municipis del Consorci de Vallès Oriental Televisió. Aquest diumenge seguirà a peu d'urna i el dilluns a l'Info Vallès us oferirem tota la informació dels resultats de les europees a la nostra comarca.